en menys de 2 anys marcarem un abans i un després en el transport públic en superfície de la nostra ciutat, culminant aquest procés que, com deia, fa molt de temps que s'estava desenvolupant i, per tant, en certa manera és històric que avui estiguem plantejant ja la finalització d'aquesta nova xarxa de bus per tal de poder garantir la millora del transport públic de la ciutat més important dels darrers anys. Creiem que hem aconseguit la proposta més equilibrada perquè doni el millor servei a la ciutat i alhora el millor servei a cadascun dels seus barris i, per tant, ha comptat amb un exhaustiu procés d'informació i debat. S'han fet 17 sessions territorials, a més d'una sessió amb els membres del grup del transport públic del Pacte de la Mobilitat, una sessió extra, i a més amb els membres del Consell de la Gent Gran, perquè també som molt conscients que el bus dona servei de forma preferent a aquest col·lectiu i hem de comptar-hi amb totes les modificacions que hi plantegem.